Bueno. És la meva hostesa. Oh, això està massa alt, nina. Mira, que te'l baixo. No, no, que encara després no arribarem, no? Jo m'apallo, quan veig una cosa així. Hola! Bona nit! Bona nit! Bona nit! Vull aprofitar. Vull aprofitar, ella, la decoració. No? Sí. Vull aprofitar aquesta nit que estem tots junts per presentar la meva candidatura a l'alcaldia de Barcelona. Vinga, va, que votem tots. No sé si us ho faria malament, però pitjor és molt difícil. Per tant, he demanat a la meravellosa senyoreta, és que és una pobilla madrileña. Voteu! Voteu un moment junts. Voteu, no, voteu sí. Voteu sí. Ara tinc que parlar amb una llengua estrangera. Voteu sí, gràcies. Senyorita. Senyorita. Haces por senyorita, no entiendo. Ya sabe usted que lleva un acerico que es un muñeco vudú. Sí. No es por nada, ¿eh? Está buscando pelos tuyos en el cepillo. Cabrona, perdón. Qué cabrona que es. Una bueno. Wow. Ay, señor.